Jo vaig contractar Gromic perquè la xarxa Mataró em va parlar d'ell i em va dir que havia tingut molt d'èxit. I avui he vingut a Argentona i us ho recomano perquè hem passat una estona fantàstica. De cop ens hem adonat que havia passat una hora i no hem sigut ni conscients. Té una màgia fantàstica per agafar el públic i segrestar-lo. Us el recomano.